Toyota Dodge. William Ence, 12 de juliol de 2015. El...
el sector de Patrais fa al poble de València. Fixeu-se vostès bé, perquè possiblement estiguem veient sobre aquest escenari a la pròxima Fallera Major de València, que per cares boniques no serà. Així, per tant, despedim amb tot el nostre afecte i amb aquest fort aplaudiment aquestes belleses mentre desfilen per l'escenari. Candidata amb el número 3. Candidata amb el número 4. Candidata amb el número 5. Contaros, contaros entre las cuatro, contaros entre las cuatro.